I donen inici a aquestes jornades que la ponència d'avui rep el títol de Viatge pels diccionaris en línia i pretén ser un recorregut pels principals recursos lexicogràfics accessibles i que es troben disponibles en xarxa. Hi ha tot un món per descobrir, més enllà del DIEC, com ens explicarà avui Josep Martínez, que és catedràtic al Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant. La seva passió per la lexicografia, així com anys d'esforç i d'investigació, han fet que avui en dia sigui president de la Comissió de Lexicografia de l'Institut d'Estudis Catalans, secretari de la secció de Lexicografia i Gramàtica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i codirector amb Mercè Lorente d'un nou diccionari de la llengua catalana que està en procés d'elaboració. Bé, a més de tot això, és autor i coautor de nombrosos llibres i articles i capítols en editorials prestigioses com Peter Lang i també de revistes indexades com Estudis Romànics o Scripta. I la seva trajectòria com a investigador l'han portat a dirigir diversos projectes de recerca com la gramàtica del català antic i la gramàtica del català modern, així com participar de la xarxa NeoShock, un projecte que té com a objectiu replegar i estudiar la neologia contemporània de la premsa digital en tot l'àmbit de la lingüística catalana. Com podeu veure, no només domina de recursos lexicogràfics, sinó també està, de certa manera, vinculat als mitjans de comunicació. Així que no podríem haver triat millor ponent per donar inici a aquestes jornades. I aquí el tenim. I bé, res, teniu emoticones, així que podeu posar emoticones d'aplaudiment per agrair-li molt que hagi vingut avui, d'acord? I bé, a part d'això, ja per no prendre-li més temps, abans de cedir-li el torn de paraula, voldria demanar a la gent que ens veu des de casa que apagueu els micròfons per evitar interferències. Gràcies pels aplaudiments. I així tot vos deixam opció de deixar la càmera encesa perquè així ens vegem tots i sigui una mica més personal, d'acord? I bé, res, dir que posem el nom i cognoms de l'usuari per si voleu el certificat de participació i que no tingueu cap, si teniu dubtes o problemes, ho escriviu al xat o al correu electrònic i ho mirarem per allà. I bé, res a dir que al final hi haurà torn de paraules i que benvingudes totes les preguntes, aprofiteu l'ocasió per demanar qualsevol qüestió que tingueu, d'acord? I doncs moltes gràcies, donem pas al ponent. Què tal? Com va? Bé, ens veiem, us veig. Per a mi és el que se sol dir, però és veritat. És un honor ser així amb vosaltres. He de confessar que m'agradaria més un contacte més directe, però mira, la tecnologia permet que hi hagi moltes persones de llocs molt diversos connectades i que puguem parlar una mica. Per a mi és un... Coromines diu que en català no hem de dir repte, que hem de dir desafiament, perquè el verb reptar en català ha anat per altres camins molt particulars. Ma mare, quan jo era petit, em reptava contínuament. Però bé, per a mi és un desafiament aquesta, no sé si ponència, taller, presentació, entre altres coses perquè em sembla que em trobe, no ho sé del cert, però en persones amb interessos diversos, amb graus de veterania, d'antiguitat en la tasca diversos. Sou uns quants, no? Sou connectats 37. Potser aniria bé que em diguéssiu alguna cosa de vosaltres, qui sou, què feu, més que res perquè em permetria fer-me una idea de cap a on he de focalitzar més les coses. Us sembla? Només uns minuts, perquè també damunt hem començat una mica de retard. No sé, comenceu. Doncs, molt bé. Benvinguts i benvingudes, i si us sembla, comencem.
Mireu, jo em moc habitualment en ponències més de caire molt... Miraré més cap així, de caire molt formal, però aquesta no me l'havia plantejat en termes de formalitat. Més aviat havia preparat un llistat de recursos que anirem obrint i aniré comentant molts. Els més coneguts els passaré per damunt, evidentment, i si de cas us donaré informació que considere nova i pararem atenció en recursos que potser no són tan coneguts i poden ser útils. A veure, el meu me n'aniré tranquil a Alacant, perquè avui vinc d'Alacant, em passa la vida entre Alacant, Barcelona, València i ara Palma. Doncs me n'aniria tranquil a Alacant a casa si aconseguís de presentar alguna petita finestra nova per als que ja teniu la mà més trencada en aquest àmbit de feina i sóc capaç de presentar-vos recursos que puguen ser útils als que potser sou més novençats. Doncs començarem directament. Mireu, si de cas veureu, la meva idea és presentar-vos coses molt diverses. Potser molts de vosaltres, el 90% del que diré o del que presentaré, ja ho coneixeu. No sé si de la perspectiva que jo us plantejaré. Intentaré que això siga nou i útil. Però una característica important és que en la xarxa hi ha moltes coses, molt. Jo recordo quan vaig fer la tesi doctoral la vaig llegir, era de lexicografia, vaig estudiar i vaig editar un diccionari bilingüe valencià de 1870 que va aparèixer a un mas del meu poble, allà dalt a la cambra, vaig se'l troben i vaig fer l'estudi, l'edició, les fonts i em va passar com algú de vosaltres, que no recordo el nom, disculpeu-me, que heu dit que sou col·leccionadors de diccionaris. Des d'aleshores doncs vaig començar a col·leccionar diccionaris. La feina de la lexicografia és una feina com aquella de l'obra de la Seu, que un sap quan comença, però difícilment quan acaba. Doncs en aquell moment, l'any 97, jo recordo que tot era a base, com se'n diu? Analògic, se'n diu? És a dir, jo necessitava un diccionari determinat i havia de demanar una microfitxa, en deien, unes fotografies petitíssimes, semblaven de pel·lícules d'espies. M'ho enviaven, això m'ho havia de passar com si foren fotografies, no? Podia venir de París, podia venir de Roma, recordo coses que em van venir de Barcelona, de Saragossa. Era quasi heroic arribar a trobar la informació. Ara, afortunadament, hi ha moltíssim a la xarxa, moltíssim aprofitable. Veurem alguns recursos que són els diccionaris, perquè em limitaré a parlar d'això, lexicografia estricta, diccionaris i alguna cosa que s'hi pugui assemblar. Però bàsicament és això, reculls lèxics i fraseològics i també faré alguna incursió en corpus. En la mesura que els corpus els podeu traure també, perquè hi ha disparitat d'interessos en vosaltres, els podeu traure profit, els podeu traure profit. Doncs això que us dic, hi ha moltíssim a aprofitar. No hi he entrat ja només en algun cas, en tot allò que un pot descarregar-se en PDF, que hi ha penjat en arxive.org, que hi ha moltíssim. L'altre dia vaig descobrir que el Diccionari Coromiris espanyol, hispànic, te'l pots descarregar allà i suposa que és legal perquè és en l'arxive.org. Això és una cosa important. En la nostra llengua hi ha molt de material. Això també, em limitaré a recursos del català, perquè només en algun cas faré una incursió a algun diccionari en altres llengües que ens pot resultar útil. Doncs això, hi ha molta cosa i molt aprofitable. Comença a compartir, espero que funcione, quan picaré damunt de l'adreça i s'obrirà i podem entrar, espero que funcione perquè hem tingut alguna dificultat tècnica per a posar en marxa el Zoom i no he pogut fer proves. I això que teníem temps. A veure, he de compartir, ho tinc obert, ara ho compartiré. És simplement, a veure, share. Ho veieu? Sí? Ho veieu bé? Molt bé. Ja veieu, he mantingut el títol. És això, és un viatge pels diccionaris. I començarem. Jo em trobo personalment vinculat a l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any
2005. I com ja ha dit Laura, no li dono les gràcies per la presentació. Gràcies, Laura. Des del 2016 a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Començarem a veure recursos de l'Institut d'Estudis Catalans que suposa que coneixeu. Els més coneguts i ja més aprofitats. Us diré alguna cosa que us pugui resultar interessant, però anirem a altres que potser no són tan coneguts. Entrem a veure si funciona. Obre l'enllaç. Entrarem en aquesta... Això ho coneixeu, suposa, tots. Veritat, jo... Després m'ho direu, si realment és... Ui, perdó. Com ho puc posar? Ho veieu bé? Sí? I podré... Exacte. Bé, doncs ja m'ho direu, si us resulta útil o no aquesta... Ho veieu bé? Sí. Sí, perquè és que si no jo no ho veig. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, ja veieu que permet veure aquesta pàgina tots els recursos que ofereix l'Institut d'Estudis Catalans. Els coneixeu tots? Els heu treballat tots? Potser sí. Potser sí. Mireu, els que som més tangencials respecte a la qüestió de lèxic que ens ocupa a nosaltres, vaig massa de pressa? Parle massa de pressa? No. Em seguiu bé? Va bé? Sí? Bé, doncs els que són més tangencials, per exemple, la gramàtica i l'ortografia, per molt que contenen també molt de material lèxic, fins al punt que, per exemple, hi ha una feina que estem a punt d'acabar. A mi em toca presidir la comissió de lexicografia de la Filològica, de l'Institut d'Estudis Catalans. La comissió de lexicografia es dedica a mantenir viu el DIEC. Al mateix temps, com us ha dit la Laura Coll, tenim en marxa un projecte molt il·lusionador, que és la constitució d'un diccionari nou. I això està molt vinculat a un nou de trinca, nou de planta. És un diccionari pensat per a la xarxa, ja no serà un diccionari pensat en paper, no és una reedició del Fabra. Si en el cas, quan parlarem del DIEC, us donaré algun detall nou del futur nou diccionari. Però el que volia dir-vos és que aquesta comissió, per exemple, tenim molta feina últimament incorporant totes les novetats lèxiques i fraseològiques que ja s'han incorporat en la gramàtica. Ho dic com a mostra que en la gramàtica, la nova gramàtica de la llengua catalana, hi ha molt de material lèxic. Després, la gramàtica essencial ja la deveu conèixer. Vull aprofitar simplement per descriure-us aquesta pàgina. La gramàtica bàsica, l'ortografia, no cal dir que hi ha molt de material lèxic també que ja s'ha incorporat també al DIEC. La idea és que no hi hagi res en aquestes obres de referència que no siga també el DIEC, perquè això marejaria molt a l'usuari. Ens queda encara uns 200 casos d'elements de la GIEC. De l'ortografia, aquesta feina ja s'ha tancat. Sabeu aquest document que recull totes les novetats que van produint-se tant en el diccionari com en la gramàtica, el glossari de termes gramaticals, no deixa de ser lèxic també, més una cosa molt útil és la bibliografia que s'ha aplicat en la GIEC. Així simplement us ho presento, però no hi entraré perquè no són específicament diccionaris. Molt bé, el DIEC. Què us diré del DIEC que no sapigueu? Jo voldria recordar-vos una cosa. El DIEC no és un diccionari nou. El DIEC 2 és una segona edició del DIEC 1, que al capdavall no era una altra cosa que una actualització del diccionari Fabra. En el DIEC 2 es va fer una feina de reestructuració interna dels articles del diccionari, un intent de posar una mica més d'ordre, distingir accepcions, subaccepcions, les locucions. Però a part, hi va haver una entrada molt important de material terminològic, en la qual van col·laborar les altres seccions de l'Institut d'Estudis Catalans, i també del material territorial, de les diverses varietats de la llengua catalana. Bé, l'he obert. Direu, ja ens ha obert el DIEC, això no paga la pena, això ja ens ho sabem per davant i per darrere. Bé, permeteu-me que us mostre una petita cosa que suposa que tots sabem. Perdó. Aneu veient-ho bé? Ho veieu bé? Sí. En principi sí. En el moment que hi hagi algun problema m'ho diem. Per exemple, una paraula bàsica, aigua. Simplement és perquè, observeu, quan
cerques una paraula al DIEC, immediatament et surten aquests coixins o aquestes pestanyes, recordeu, el DIEC. El DIEC. Ja us he dit que el DIEC ha implicat una posada al dia del diccionari Fabra. A banda, és un diccionari que hem posat en xarxa, però no és un diccionari pensat per a la xarxa, no és un diccionari digital, com el diccionari nou que estem gestant, que és un diccionari que no es publicarà en paper, és un diccionari que només apareixerà, que està posat al servei del llenguatge digital i, per tant, permetrà moltes altres prestacions. Molt recentment, això ara tinc mala memòria, no recordo si va ser enguany o enguany passat, l'any anterior, es va publicar en xarxa, també, exclusivament en xarxa, el DIEC, és el Diccionari Essencial de la Llengua Catalana. Perdó, el diccionari, en principi era el diccionari manual, semblava que era una segona edició del diccionari manual, alguns el deuen recordar. Clar, es diu diccionari manual perquè és un diccionari que cap a la mà, és a dir, és un diccionari més petit que el diccionari de referència. Però què ens ha passat en el DIEC? Ens ha passat en el DIEC que sí, recull el lèxic que es considera essencial, està a l'entorn d'unes 40.000 entrades, és a dir, s'ha fet una tria del material, més o menys és la meitat quant al nombre d'entrades que el DIEC, però alerta, observeu, l'estructura del DIEC és molt més complexa, la informació que es dona és molta més d'aquella que es dona en el DIEC. Observeu, a banda de millorar les definicions i les accepcions, observeu que hi ha novetats importants. Aquestes boletes indiquen les col·locacions, s'ha fet una feina molt gran en aquest àmbit, una feina que en realitat ja s'havia començat en un altre diccionari en el qual m'aturaré una mica, en el diccionari descriptiu. He començat pel DIEC perquè és el primer que es troba l'usuari quan entra en el DIEC. No sé si us manegen això de DIEC, DIEC. El DIEC, el diccionari bàsic, el DIEC, el diccionari essencial. Bé, doncs ja es va fer una feina molt important en el diccionari descriptiu a l'entorn de les col·locacions. I això s'ha aprofitat molt, s'ha treballat molt sobre el cetílic com a font per a enriquir el diccionari essencial i s'ha fet una feina molt important en les col·locacions i en les concurrències. Són el que teniu marcat en la boleta, veieu, el símbol, això ja s'explica a la introducció del diccionari. I aquest romb, aquest quadrat, així posat en forma de romb, doncs té a veure amb paraules que tenen una certa tendència a córrer, però no són pròpiament col·locacions. Em penso que això és un material molt útil per a tant en l'àmbit de la traducció com quan tenim dubtes. Ara estic veient, per exemple, això de l'aigua blana. Ho dieu, això de l'aigua blana? Molt pel veia una font que la gent no recomana que hi vegues perquè nosaltres ho diem en diminutiu. Aquella font és blaneta, no és una aigua bona. Doncs, o, per exemple, una cosa important és, a veure, una cosa important del DIEC, del Diccionari Essencial, és que, a diferència del DIEC, dona informació territorial. Ja sé que molt concisa. Per exemple, observeu, en aquest cas, hora baixa es diu Balear. Alguns col·legues d'Eivissa ens han dit que hauria de concretar més perquè a Eivissa sembla que no ho diuen. Bé, observeu que fins i tot és una cosa interessant. Aquest exemple l'he manllevat al nostre president. El va posar en una conferència i em va semblar un exemple molt ben triat. El nostre president de la Filològica, Nicolau Dols, observeu, sa inauguració està anunciada per a les 5 de Sora Baixa. A l'estiu, les hores baixes s'allarguen. És a dir, comença a introduir també, almenys en l'exemplificació, trets territorials. Això em sembla que és una cosa remarcable, no solament la descripció, sinó... Molt bé. Després volia mostrar-vos també
suposa que molts ja hi heu furgat i aquestes coses ja les havíeu observades, però potser d'altres no. I em semblava interessant un moment, a veure si ho sé localitzar. Quin petit era? Sí, mireu, una part interessant, això es desplegarà molt en el diccionari nou, en el futur nou diccionari de la llengua catalana, el nou diccionari de la llengua catalana. El diccionari de l'Acadèmia Espanyola ja ho ha incorporat, tota la part de sinonímia. Nosaltres la idea és incorporar la sinonímia, no solament la geosinonímia, sinó la sinonímia general, i a més els mots que solen córrer, els mots que estan relacionats com ja fan altres diccionaris, per exemple, alemanys. Molt bé, mostra sinònims. En aquest cas, ens remet al sinònim xic, al sinònim xicotet o al sinònim xiquet. Després s'ha fet una feina molt important també pel que fa referència a la tipologia dels verbs inacusatius, etc. Bé, m'agradaria preguntar-vos a cadascú si ja el coneixeu, si heu furgat en el diccionari essencial. En bona mesura és un... Sí, veieu que després també dona el sinònim, si vas baixant, el sinònim menut. En molts casos dona també la xarxa derivativa. Bé, si heu furgat ja en el diccionari essencial, i el que anava a dir-vos és que, en bona mesura, el DIEC, el Diccionari Essencial de la Llengua Catalana, jo diria que és un banc de proves, un laboratori que ens dona una pista de per on anirà el futur nou diccionari, en la presentació de la informació, en el tractament, sobretot en la representació lexicogràfica de la informació. Tornaré, a veure si em deixa, i bé, tornaré, perquè podria estar-vos parlant molta estona de cada, torna al DIEC, així, de cada diccionari, i la llista que tinc prevista és molt llarga. Vaig dubtar si centrar-me en algun diccionari només i no dir-ne res d'altres, o fer això que he fet, que vull fer, un viatge. El diccionari descriptiu de la llengua catalana, jo em sembla que és la joia, si em permeteu, el tòpic suat, és una de les joies de la corona dels recursos lexicogràfics de l'Institut d'Estudis Catalans. Sabeu que és un diccionari constituït sobre un corpus, el corpus cetílic. Ara entrarem també al cetílic. Només el cetílic és un corpus que va del començament emblemàtic de la Renaixença, 1832, fins als anys 80. Em penso que s'acaba en l'any, no recordo si el 78. No, el diccionari no. El diccionari s'ha fet, exacte, el diccionari s'ha fet sobre el nucli inicial. Ara, què ha ocorregut? Ocorre que com que el futur nou diccionari de la llengua catalana serà un diccionari fet sobre corpus, hem hagut d'actualitzar. I anem per l'any 20. La setmana passada anava per l'any 20. Jo no sé si hi ha... Encara dels anys 80 no era fàcil buscar coses per actualitzar fins al 2015, que era quina data, i llavors... A mi m'ha passat. Jo tinc articles publicats amb les dades fins als anys 80, no? Però la cosa ha anat eixamplant fins a l'actualitat. Però això és el corpus. El diccionari no. El diccionari està... Les definicions, els articles del diccionari estan fets sobre aquest repertori. Clar, no és un diccionari normatiu, és un diccionari descriptiu. Observeu les boletes. La boleta vol dir no normatiu. No normatiu què significa? Que no és el DIEC. Clar, això és molt útil. És un diccionari pensat per especialistes, en realitat. Per tant, és un diccionari pensat per a tots nosaltres, perquè ens dona pistes de quina és l'evolució de la llengua. Observeu que ja hi ha precedents importants de renovació en aquest diccionari, quan dona els patrons sintàctics. Són patrons sintàctics, tot això està explicat en la introducció. No us matxacaré llegint-vos la introducció perquè això o ja ho heu fet o ho podeu fer tranquil·lament vosaltres. Però intenta donar un patró sintàctic que, a més, s'aprofita després en la definició.
I és una definició, certament, el futur nou diccionari de la llengua catalana no farà les definicions d'aquesta manera. Les ha de fer pensant en un públic general, evidentment, no en especialistes per als quals va adreçat aquest diccionari. Observeu que comença donant-nos la categoria gramatical, com fa el femení i el plural, l'índex de freqüència. És això, és una idea, és una manera visual de fer-nos una idea. Això és una paraula molt important, té el màxim grau de freqüència. Al capdavall, observeu, fins i tot, sí, al capdavall hi ha tota la part de les locucions, es marquen també quines són normatives i quines no, més l'àmbit de la derivació. És a dir, tots aquells derivats que en principi són previsibles, es donen al capdavall. Això també s'explica a la introducció. Té a veure en el procés 7, en la introducció podeu veure què significa el procés 7. Els exemples són tots trets del mateix corpus, però ja us dic, fins l'any 78. A més, en quines altres entrades pot estar relacionat el diccionari. Jo us recomano que el consulteu. Perdó, això ho havia dit, ja no sé si ho havia dit. Si ho havia dit, disculpeu-me. No tinc ganes de repetir-me, i a part no tenim tant de temps per a repetir-me, però també tota la part de les col·locacions. Clar, com que treballa sobre el corpus, això és una cosa molt interessant, perquè puc treure índex de freqüència i puc veure quines paraules tendeixen a aparèixer juntes. En el DIEC, en l'essencial, es fa la distinció entre les concurrències, que són aquelles que tendeixen a aparèixer juntes, però en una combinació lliure. En canvi, les col·locacions ja sabeu que s'acosten al valor fraseològic, a usos més idiomàtics. Si m'ho permeteu, saltaré, ja que estava parlant del cetilc, saltaré... Què diu? Què he de fer? Res. No, gràcies. Molt bé. Jo, escolta, jo crec. Molt bé, passem al cetilc. El cetilc és el corpus informatitzat de la llengua catalana. Ja sé que és un corpus que a voltes costa de fer-se en el llenguatge i entendre com es consulta, però us convido a consultar-lo, a armar-vos una mica de paciència i veure com funciona. Si de cas, vos puc mostrar alguna utilitat per a alguns de vosaltres. Per què serveixen els corpus? Home, jo em dedico bàsicament a la semàntica diacrònica, és la meva passió oculta, i a la sintaxi diacrònica. Per tant, ja podeu imaginar que jo, sense corpus, és a dir, la lingüística pot acostar-se a l'objectivació en la mesura que ens acostem als corpus, a palpar, a tocar els usos reals i no els usos de les frases que puguem crear nosaltres a partir de la intuïció. La intuïció sempre és un instrument útil, però quan tinc xifres, quan tinc dades... Mireu, per exemple, últimament nosaltres en el nostre departament tenim un projecte que és veure l'impacte del procés de codificació Fabrià sobre l'evolució de la llengua catalana. És una cosa interessantíssima, veure com el català de l'edat moderna, hem constituït un corpus, després us el presentaré, encara no és públic, ho serà prompte. Hi ha un corpus a l'edat mitjana, que també el veureu ara, que és públic i es pot consultar, etc. El de l'edat moderna no encara, prompte ho serà, però no encara. Doncs si contrastem com funcionava el català del segle XIX i primeria del segle XIX, com va funcionant el català a partir de l'obra de Fabra, en sintaxi, morfologia, en lèxic, fa pensar que l'obra de codificació és una cosa molt important, que els diccionaris tenen més paper social. Si veieu que mira també cap a l'esquerra, com ha vist que et dius? Elgar, també la mira i a la nostra Laura Coll, també per no deixar-les sense mirar. Doncs farem una cerca perquè us n'adoneu de la importància. Mireu, jo fa poc vaig publicar un parla del que sap. Del que no sap s'ho calla i no en diu res. Per exemple, del verb palesar. El verb palesar heu de saber que és un verb, en realitat, en català només apareix en el curial i en el curial és un italianisme clar. Comença a emergir
comença a emergir quan s'edita el Curial, i els nostres erudits de primeria del segle XX comencen a fer-lo funcionar. Busquem palesar, observeu com és de ràpid, té 1.500 o 10 ocurrències. Observeu, puc anar a veure la gràfica. Bé, observeu, no hi ha cap ús abans de 1000, em sembla que és 1915 el primer ús que he pogut documentar. I observeu què ocorre a l'entorn dels anys 30 quan es publica el Fabra. Jo faig gràfiques una mica més detallades per grups d'anys diferents i encara es veu més clarament com puja. Actualment sembla que va baixant en l'ús. Es veu que es percep com una cosa molt culta. En canvi, no passa el mateix en fer palès. Us ho puc avançar. O, mireu, per exemple, un altre verb molt important, que és també un èxit de la normativa. Desenvolupar. Està ben escrit? Sí. Molt bé. Observeu. Que interessant. Per a què ens serveixen els corpus? Mireu per a què ens serveixen els corpus. Al meu poble diuen, on t'ha pegat, al tos o a l'esquena? Però no és una sorpresa, no? Observeu. Desenvolupar ens passa el mateix. És un verb molt poc utilitzat en el català antic. Va deixar d'utilitzar-se a finals del segle XV, desapareix el panorama i observeu què ocorre. L'hem integrat. Això no és sempre així, però bé, hi ha casos d'èxit. Un altre èxit, observeu. Ho dic perquè aquells que us dediqueu a assessorar, a promoure, a haver de decidir si una forma d'una paraula o una altra. Observeu, entrepà és una cosa fantàstica. Diuen que ho dèiem els valencians. En el meu parlar, el que dèiem és menjar-se una cosa entrepà. Menjar-se una cosa entrepà. No dic que no es digués, sembla que en valencià central sí que funcionava. Això no respon directament a l'obra de Fabra, és als anys 50. Hi ha una mica de discussió qui va ser el primer a difondre-ho, però ha estat un mot amb un èxit grandíssim. Observeu. I aquest és un mot, en principi, diguem-ne que popular. Però el mateix podem dir, us agrada això que estic fent? Molt. Llumí. A veure, llumí. Vegem-ho. Si les dades són... A vegades no són concloents les dades, però... Mira, comença a aparèixer... Observa. Al final, què ocorre aquí? Observeu què ocorre aquí. Aquests anys són molt importants. Són anys en què hi ha el diccionari ortogràfic. Primer el diccionari ortogràfic, gramàtica, i la cosa, observeu, es dispara. Pot ser, és interessant, no l'havia mirat mai llumí. Però, si un altre cas d'èxit és, per exemple, bústia. Bústia era un mot també ressuscitat des de l'edat mitjana, perquè això que ens posen al correu en una bústia és una cosa... Observeu. Observeu la tendència. I, a més, tot això deu tenir a veure també amb el desplegament en la informàtica, el desenvolupament en el sentit no solament física, sinó també de la... Bústia s'havia conservat, si mireu l'Alcover, sembla que en el País Valencià, en el sentit d'això que diuen en castellà el cepillo de les esglésies, en posaven les almoines en les esglésies, en aquest sentit. Bé, però mireu, en altres casos, la cosa no ha estat tan satisfactòria. Fabra va proposar recuperar ensems, recuperar, observeu que he dit recuperar, perquè al final de l'edat mitjana havia decaigut, però no ha tirat endavant. Per què serveixen els corpus? Per què li poden servir un corpus com aquest? Observeu que el corpus sí que és de tot el període, del 1832 al 20. El diccionari no, es va tancar, perquè no sabeu els esforços. Això, tant el de IEC, no ho he dit i ho hauria de dir, tant el de IEC com el descriptiu, el diccionari descriptiu, com el corpus, és dirigit pel doctor Joaquim Rafael. Doncs els esforços que representa fer un diccionari com el DIEC. Jo recordo una vegada haver entrat a les oficines i trobar-me allà 70 o 80 persones redactant. Eren èpoques de molts recursos, ara us asseguro que no és aquesta la situació. Però bé, observeu per què us pot servir els que us dediqueu a l'assessorament lingüístic, a haver de decidir què poses, si poses això
o posa allò altre, quina variant. Consultar els corpus lingüístics és molt útil. Clar, això ho puc veure, em sembla que he d'anar encara més de pressa, de veritat. No, si no feia rato, quan passes. No? És que en tinc molts per ensenyar, Sí, un quart d'hora. Haurem de recuperar un quart d'hora, però veig que vaig... Però això m'interessava molt, perquè en principi un diu, home, això és per als investigadors, per als que feu història lèxic, història de sintaxi històrica... No sols això, És molt útil. De fet, per al diccionari serà molt útil perquè puc calcular índex de freqüència relativa, a la qual cosa puc veure quines són les tendències, cap a on van els mots, si he de jerarquitzar quin recomanaré sobre quin altre, etc. Per tant, aquesta brevíssima pinzellada del corpus. Té moltes altres prestacions. No ho he dit, però un corpus inclou a l'entorn de 93 milions de paraules. De tokens, perquè són de paraules, en el sentit de paraula, és a dir, encara que siguin repetides, de tokens. N'hi ha més, n'hi ha sobre un centenar llarg, però d'analitzades només 90 milions. 90 milions es considera ja un corpus representatiu. Actualment s'està treballant a equilibrar-lo, millorar la representació del català de les Illes Balears i del País Valencià, tenint en compte també factors de tipus demogràfic, etc. Bé, per tant, molt breument, del DIEC no m'hi he aturat, us he dit 4 coses. Us he parlat una mica del DIEC, tingueu-lo sempre en compte, consulteu-lo, hi ha informació molt rica, la presentació de la informació gramatical és molt més bona que el DIEC. El DIEC, l'essencial, comença a combregar en un criteri que aplicarem en el diccionari nou, i és no tenim per què confiar en la competència comunicativa i lingüística de l'usuari. Hem de posar-nos en la pell de l'usuari i anticipar-nos a les seues possibles necessitats. Us he parlat una mica del descriptiu. És molt important que en consulteu. Trobareu a voltes un troba moltes sorpreses. Les accepcions estan molt engronades, es baixa molt al detall. S'ha incorporat també molt de material fraseològic útil. Bé, torne al DIEC perquè era el que anava servint-me de guió. Recordeu? Us duc d'un lloc a un altre, d'un altre a un altre. Bé, hem vist l'essencial, el descriptiu, una mica del corpus. Un altre instrument útil, potser ja no és tan útil per a vosaltres, o sí. És la BDLEX, que és una base de dades lexicogràfiques, és a dir, diccionaris antics. Els diccionaris antics. Els que sou apassionats dels diccionaris, posaré una paraula bàsica perquè puguem veure més coses. A veure, si els teniu en els crèdits, em penso que... No, en els crèdits no, en la presentació teniu tots els diccionaris que hi ha incorporats. El Ferrer Cardona, menorquí, l'Esteve, Belvige i el Juclar, un diccionari molt important en la seva època, la Bèrnia, que us diré de la Bèrnia, el Figuera, mallorquí, l'Escrits, valencià, el Mengual, també de les Illes, el Tarongí, de les Illes, Martí Gadea, valencià, l'Alcover, ara ho veureu, el Palas va ser un diccionari també important de la seva època, criticat però que no podem deixar de banda, el diccionari Fabra, la primera edició. El Ferrer Pastor és un diccionari molt important del País Valencià, va fer una tasca fonamental en la difusió del fabrisme al País Valencià, i el DIEQ. Per tant, quan fem una cerca pot ser consulta simple, ara no m'aturaré, faré només la simple, encara que us faré després una cerca avançada, perquè vegeu, això a mi per a què pot servir-me. Observeu, no sé, qualsevol mot, posava a casa com un mot bàsic. Observeu, us apareix com és tractat casa a cada diccionari, des del DIEQ, el Ferrer Pastor, l'Alcover, d'acord? És utilíssim per veure. Té a veure també en el grau d'arrelament determinat lèxic en
en els diccionaris observeu que la majoria són de finals del XIX, perdó, del XIX i del XX. Però em pensa que em podeu treure profit. Us explico el profit que em vaig treure l'altre dia. Estàvem estudiant qüestions de morfologia, però no solament diacrònica, sinó a veure com hem d'escriure. Quan resulta que, a veure, us faig la cerca i després ho comentem. Sabeu, la cerca es pot fer que coincideix tot el mot, en qualsevol posició, que comença per o que acabe per. Això és molt útil per a la morfologia. Per exemple, jo vull saber la rendibilitat del sufix aire. L'altre dia em deien, per què no normalitzem al País Valencià pelotaire, en comptes de pelotari? Segur que els valencians això de la pilota és una cosa molt important. Mira, puc seleccionar, he seleccionat només l'Alcover i em trau tots els mots en aire, que acaben en aire. Hi ha una mica de palla, perquè hi pot haver coses que acaben en aire però no són el sufix aire. Això em permet veure l'antiguitat, des de quan està documentat i en quins parlars està documentat. Em sembla que és una cosa interessant. Simplement, us recomano la BDLEX, la base de diccionaris antics, i per veure l'arrelament dels mots, des de quan recullen els diccionaris un determinat ús, i fins i tot per a fer anàlisi des de la perspectiva de la construcció de la paraula. Com acaba la paraula, quin arrelament té determinats sufixos diacrònicament i com han estat tractats en els diccionaris bàsics. Bé, antics, bàsics antics. Torne arrere a veure on estava. Sí. Us maneja molt? No. No? Bé. D'acord. La BDLEX, el diccionari, la BDLEX, de l'Alcover, dins de la BDLEX us he fet alguna petita cerca. Recordeu-vos-en és que teníem la cerca, arrosseguem la cerca de dades d'ensems. Recordeu que l'Alcover té molta informació molt útil per a les persones que us dediqueu a l'assessorament. Datacions des de quan es diu una cosa, formes dels mots, pistes per a la pronúncia, com es pronuncia això. Això és vocal oberta, això és tancada, és plana, és aguda. No fa gaire hem rebut una consulta dels mitjans de comunicació, una consulta important, sobre on havia d'anar l'accent d'un mot en principi d'especialitat, però que estic convençut que a partir d'ara es convertirà en un mot molt corrent. Doncs mireu, els diccionaris antics, inclòs l'Alcover, ens ha servit per a trobar moltes pistes de quina ha estat l'evolució. Evidentment, les qüestions de l'etimologia, però una cosa molt important també és l'extensió territorial dels mots. Bé, no sé si consulteu el diccionari de sinònims ajudeu-me, d'Albert Gené. Això de la sinonímia sempre és, al País Valencià diem esbarós, llefiscós, llenegós, em sembla que diuen per ací, no? Per les illes, que ho dieu com la llengua antiga. Llenegós és complicat, però aquest em sembla que és un bon instrument. Clar, hem de confiar en la capacitat de l'usuari per a veure com puc tornar arrere. No em deixa tornar arrere, sí. La capacitat de l'usuari per a triar. Bé, doncs, home, alguns de vosaltres m'heu dit que us apassiona la terminologia, que treballeu en terminologia. Teniu la base terminològica en la pàgina, recordeu-vos-en, perquè hem entrat, hem eixit, tot això, potser esteu marejats, però estàvem en la pàgina de recursos de la filològica, de l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs allà també hi ha un apartat específic per a la terminologia, que connecta amb el termcat. A veure, ara sí que no sé com tornar arrere. Hi ha la connexió, el mateix DIEC connecta en el termcat, perquè ja sabeu que són
no em deixa entrar? Sí. Després tornaré al Termcat. En el full, i a més aquest full d'adreces te'l dona i després els l'envies. Perquè més que res no és una gran cosa, simplement és que les tenim totes allà. I us pot servir. Bé, a veure, no, gràcies. Sí, en el Termcat, permeteu-me que no em diga ara gaire cosa perquè és que després hi he de tornar després. Ara sí que... Sí? Continua així. Bé, us he fet un viatge molt ràpid per aquests recursos tan guapos. És a dir, el DIEC, el DIEC, el descriptiu, el de sinònims. Heu vist que he tornat així. He tornat així. El diccionari Alcover. El Coromines no hi entraré, però és una gran novetat. Ja sé que el Coromines sol semblar que és propi una altra vegada dels investigadors. Probablement sí. És un diccionari per especialistes, ja ho diu, és un diccionari etimològic. Però hi ha moltíssima informació molt útil sobre usos vius que ha captat de la realitat. Per tant, us el recomano molt més. Ara us el podeu... La llàstima és que simplement són reproduccions en PDF i que permeten una lectura més pausada. Però sí que és veritat que agilita molt l'aprofitament de la lectura del Coromines. La B de l'Ex ja n'he parlat i volia aturar-me un moment. No sé si ho coneixeu. Això ho coneixeu? La proposta per un estàndard oral? Sí? Sí? Sí, molt bé. Bé, mireu, això és el tercer volum d'aquella sèrie que va començar a l'institut en la filològica, en l'estàndard, recordeu, l'estàndard oral, l'estàndard morfològic i sintàctic, i després el lèxic que ha tardat a sortir. Ja sé, entrarem, que s'ha penjat només en forma de PDF, no s'ha passat bàsicament perquè els serveis d'informàtica estaven saturats. Implicava... Sí, ja ho tenim. Esteu veient tots? Està baixat? Molt bé. Doncs, admit. Dic que sí, admit? Ja està. Bé, doncs, el teniu només en PDF, però és un PDF que permet la cerca. Què pretén això? Home, està pensat per als mitjans de comunicació. Està pensat no per a especialistes, al contrari, per exemple, del que estava dient el Coromines o del diccionari descriptiu, sinó per a persones que es dediquen a la comunicació. Ho veieu? Ho veuen? Sí. Sí? No ho veieu? Disculpeu. Doncs el que estava dient-vos és... Està en forma de PDF, però el que estava dient és consultable. Què pretén? Pretén ser un instrument per a especialistes de la comunicació, no necessàriament filòlegs, no necessàriament lingüistes. La idea és de donar-los alternatives, donar-los solucions. És a dir, a veure, com he de dir això d'abonyegar? Es pot dir abonyar, ho veieu així baix? Ho veieu bé? Abonyegar, es pot dir, no està marcat, sembla que és la forma més o menys general, estàndard. Abonyar no està dur l'asterisc perquè en el moment en què vam fer aquest document és resultat d'una feina molt llarga, molts anys. Jo quan vaig entrar a l'Institut d'Estudis Catalans ja feia 10 o 12 anys que hi treballaven. En aquella comissió érem membres de la filològica de tot el domini lingüístic. Per tant, en principi, gràcies, se suposa que eren persones informants competents. Per exemple, abonyegar. Home, jo no dic abonyegar, dic abonyar. Doncs, home, aquest document, que no deixa de ser normatiu, tot i que no siga el DIEC, hem començat una tasca d'incorporar tot aquest material també al DIEC. No anem més de pressa, perquè és que no dona, la vida, us ho promet, no dona per a més. Observeu que actualment fem 2 actualitzacions l'any. Antigament se'n feia una cada 2 o 3 anys. Hem aconseguit que s'actualitzen a l'entorn de 500 canvis cada any en el DIEC.
podem intensificar el ritme, però no volem baixar la qualitat de les decisions. Per tant, abonyar està marcat perquè en aquell moment no era el DIEC, no recordo si ja l'hem incorporat. Baldufar, sembla que ho dieu a les illes, ja m'ho confirmareu si ho dieu. I nyaufar, això és del septentrional. Veieu? Interessant. Mireu, el verb acabar. El verb acabar, què té d'interessant? Doncs, home, que ha generat locucions adverbials. Al País Valencià és molt habitual dir en acabant, sense haver acabat res. Simplement vol dir després, sinònim de després. Doncs s'ha incorporat. Ara ja em sembla que fins i tot l'hem incorporat fins i tot a la gramàtica. Observeu, acabat, en acabat de, després de... Bé, podeu buscar, no sé si podré fer cerques. Puc fer cerques? Sí, no? Molt bé. Vegem, per exemple, coses molt bàsiques, però que hi ha coses més difícils. Direu, Josep, quin exemple més fàcil que ens busques, no? Doncs sí, però mira, aquest simplement el que pretén... No em deixa, per què no em deixa, xiquet? Està cercant. Ja l'he trobat, Observeu, el concepte de... Sí, comença a la pàgina anterior. El concepte d'individu de poca edat de l'espècie humana. Això, de quantes maneres ho diem en català? Observeu. Ja sé que no són sinònims totals, efectivament. L'usuari ha de comprovar-ho a través del DIEC. Em direu, home, s'hauria pogut posar així. Sí, s'hauria pogut posar, però no s'ha pogut fer. Per què? Perquè això es resoldrà en el diccionari, no. Això es resoldrà en el diccionari, no. Infant, al·lot, al·lota, boix, que és de les illes, criatura, fillet, filleta de les illes, mainatge del septentrional, marrec, marreca, minyó, observeu. És un bon repertori d'exemple de sinonímia territorial. Hi ha sobretot sinonímia territorial. Pretén ser una ajuda per a l'usuari de la llengua en els mitjans de comunicació que pugui ser relativament àgil i que li pugui dir, home, sí, un del septentrional no pot dir pallego, home, sí que pot dir pallego en un mitjà de comunicació oral. Molt bé. Per tant, recomano els que... Gràcies, Laura. Recomano els que esteu, per exemple, que esteu en mitjans de comunicació, però no solament que tingueu en compte aquest document. Ja us dic que està en procés d'incorporació de tot el que porta un asterisc al DIEC. Molt bé. Un altre instrument preciós. No sé si el consulteu. Això és només per a dialectòlegs. He fet bé de picar? No. Sí? I si vull obrir-lo? També? No és sols per a dialectòlegs. Passa com en el corpus, que us he mostrat des del cetilc. El corpus del cetilc pot donar-vos idea fins i tot dels índexs de freqüència, perquè ens indica, les gràfiques veiem, si va pujant d'un determinat ús o va baixant. És a dir, jo dubte si desenrotllament o desenvolupament. Jo dubte si ensenyança o ensenyament. No sé si és el vostre cas, però això al País Valencià pot ocórrer. Un instrument útil pot ser el corpus, em fa veure per on van les tendències, quina puja, quina baixa, d'acord? Molt bé. I pel que fa referència als mots territorials, doncs, home, és útil saber determinades coses. Us poso un exemple. Sí, les cerques les podeu fer en qualsevol... A veure, en francès, les podeu fer en català, les podeu fer en castellà i en italià. Em sembla que en anglès no hi és, només en llengües romàniques. Per exemple, parlaré d'una cosa, d'un petit secret de la comissió. Adés m'he aturat, aquesta no m'hi aturaré. Hem descobert, entre cometes, que bona part del domini lingüístic no diu nou. Això que en espanyol diuen nuez, això que aquesta fruita seca, com ho diu? Vosaltres, i territorialment, bona part del domini lingüístic. Doncs
A veure, permeteu-me que ho cerqui castellà perquè em resultarà més fàcil de trobar, que no nou, que es confon. No, em sembla que les nous. No cal, a veure si les nous em surt. Sí, és que és massa polisèmic, nou, en català. No. Ho posaré en castellà perquè no és tan polisèmic. És pura rapidesa, és per donar-me... Observeu, anem al mapa. És molt interessant. Les nous. Mirarem el que hi ha. Sabeu que hi ha l'atles sencer. L'atles sencer què vol dir? L'atles sencer vol dir això. Ho veieu? Bé, aquest és l'atles en majúscules que molts ja deveu haver consultat més d'una vegada. Però bé, no és tan didàctic, ja es pot veure una mica. Ara me'n vull llegir. Molt bé, Xer. Bé, si estiguera buscant en el paper també tardaria. Observeu que bonic. Si mirem en el petit atles, mireu quina pista. Ara sí, ara menisc, perdoneu, ara menisc i me'n vaig a buscar-vos. Exacte. Xer. Ho veieu? Gràcies, Laura. Ho veieu? Basta un colp d'ull. El marró, no sé quin color és aquest marró, més o menys marró, és A9. El claret, el beix, això, és 9. El verd és noves, que és la part del rossellonès que arriba a algun punt del català septentrional. Clar, dius, i això per què ens interessa a nosaltres? Home, a nosaltres que estem en la comissió, que ha de decidir si s'autoritza o no, s'autoritza, entre cometes, és a dir, si es dona com a normatiu la variant prefixada, saber l'extensió de la variant és molt important. I aquí hem tingut una sorpresa, per a algunes persones, una sorpresa important. Després hi ha altres coses importants. Si al diccionari tenim gla i agla, la A d'agla no és etimològica, no és de glandis, no té una A. Doncs, home, ja tenim així un precedent en aquest sentit. Aleshores, l'atles us el recomana que el consulteu en la vostra tasca, no solament com a curiositat, sinó també per a veure l'extensió dels mots. Això el mateix pot passar, l'altre dia mirava en clòxina. Sí, mireu, no ho faré perquè la tenia preparada, però sí. Per exemple, no faré la cerca, perquè de veritat que em consumís molt de temps. Però, per exemple, com en dieu d'aquesta gallinàcea americana? De la gallinàcea americana, que sol menjar-se per Nadal en alguns llocs. Com en dieu? Endiot. Indiot. Molt bé. A la meva comarca, això, Pere Joan, permeteu que al·ludisc a ell, som de la mateixa comarca, no sé si encara ho diu, però a la meva comarca en diem endià. La meva comarca és la Marina Baixa i allà hi ha els quitxos balears, guits baleàrics. Recordeu que és la comarca de Tàrbena, és aquella zona. Bé, en diem endià. Però heu de saber que té molts noms i molt creatius. El català, en l'edat moderna, quan venen tots aquests productes americans, genera moltes... Per exemple, la capsicum anum, el pebrot, el pebre, que en dieu a les illes, doncs té diversos noms, tot el domini lingüístic, que manifesten una creativitat en aquell moment. Molt bé. Què ocorre? Doncs mireu, si un consulta l'atles, se n'adona que un dels noms que pensaven que era corrent al País Valencià és Polit. Polit es diu, l'atles ens ho mostra, més o menys des de la Ribera, el riu Xúquer, de la Ribera fins a la Safor. A veure, grosso modo, Gandia, una cosa així. Polit. Polit sembla que és perquè és el gall polit. Polit al País Valencià vol dir gros, no vol dir bonic, vol dir gros, gran. I a més, quan el criden també li fan poli. Bé, siga per una cosa, siga per una altra, no l'hem incorporat al DIEC. Per què? Perquè no compleix un dels criteris territorials per entrar al DIEC. Probablement sí que s'incorporarà al diccionari nou. Són dades importants aquestes, saber l'extensió dels mots. Clar, no solament hauríem de tenir en compte l'extensió, també la població. El territori que us he dit, jo no sé quanta població de tenir, 500.000 persones, 300.000, 400.000, no ho sé.
no m'agosa dir-ho. Però us recomano que consulteu l'Atles Lingüístic, no solament per curiositat intel·lectual, això de curiositat passeu meu, sinó perquè és una eina útil. No deixa de ser un diccionari en imatges, no deixa de ser un diccionari mapificat. Ara ho llegim en d'ací. Molt bé, doncs encara hauré de posar més directes. Bé, a veure, més material diccionaris lexicogràfics. Aquest, recomano, no hi entrarem, és molt interessant, el vocabulari de la llengua catalana medieval de Faraudo, Lluís Faraudo. És un diccionari d'autor que s'ha posat en línia, és el català medieval. És un complement per a l'Alcover. Molt útil, molt útil. Què us he de dir del glossari lul·lià? Encara me'n vaig més enrere en el temps. O aquest diccionari de textos catalans antics. En realitat és un corpus. És un corpus del català medieval. Té un avantatge respecte d'un altre corpus que us presentaré ara. Si hi ha temps, penso que sí. I és que està lematitzat, per tant és més fàcil de cercar, però no és tan ric. Estic referint-me al SICA. El SICA té 9 milions de mots, però no està lematitzat i buscar allà cal tenir una mica de... entre altres coses, picardia, de dir, no sap com anirà, fer servir els jokers, el tant per cent, el guió baix i aquestes coses. Així no, així el tenim lematitzat. El que passa és que no és tan ric. Bàsicament són els grans clàssics. Bé, més material lexicogràfic. Tot el que té a veure amb la terminologia no hi entraré. Penso que són molt amigables i molt fàcils, em sembla que són fàcils de consultar. Fàcils de consultar. Són corpus molt útils per a tots aquells que feu terminologia i complementaris de la meravella del termcat. Permeteu-me que qualifiqui el termcat de meravella. El mateix ocorre en l'extracetic, és un projecte d'extracció de neologismes. El projecte Guaita, observeu el nom, Guaita, està a la guaita del sorgiment de neologismes en anglès per preveure com ho haurem de dir en català i, evidentment, el cercaterm del termcat, al qual em referiré una mica més avall. El Bobneo, jo he treballat amb les persones que porten el Bobneo de la Fabra, hem dut un projecte de captació de neologia de tot el domini lingüístic en la premsa. Va ser un projecte molt útil i molt interessant. A mi que m'agrada la diacronia per veure les tendències en la creativitat lèxica, la pressió de l'anglès, la pressió de l'espanyol, quins mecanismes són els més productius a l'hora de... Això des del punt de vista de descripció teòrica, però per a un usuari, per a una persona que necessita consultar-ho en la traducció o en l'assessorament lingüístic, és un instrument fonamental. Permeteu-me que, sí, el Garbell és un altre projecte connectat amb l'anterior, que ja va tenir una primera edició, se'n deia el NADIC, que implicava els neologismes que podien ser candidats a ser incorporats al DIEC. Va produir una llarga llista, supera el miler, de neologismes candidats a ser incorporats al DIEC, que seran estudiats per incorporar-se al DIEC. El Garbell és una continuació d'aquell primer projecte NADIC, i observeu, garbellar, que pot ser diccionaritzable de la neologia que està produint-se. Aquest és un projecte molt interessant que està vinculat en el vocabulari bàsic en l'àmbit del vocabulari bàsic terminològic en l'àmbit de l'ensenyament. Bé, he de dir alguna cosa, per petita que siga, sobre el lèxic fòssil. Què vol dir lèxic fòssil? És una metàfora horrorosa, veritat? Però m'entendreu, el lèxic vinculat a la toponímia. Quins instruments tenim per a conèixer, difondre, fixar la terminologia, la toponímia? Hi ha el nomenclàtor oficial, Major de Catalunya, hi ha el nomenclàtor mundial, ha estat una obra fantàstica, la realització és a dir, l'adaptació de, si no, el 100% dels topònims, dels exotopònims, una part representativa de l'exotoponímia
exotoponímia. Això és endotoponímia, exotoponímia. Una autèntica joia, el nomenclàtor toponímic de les Illes Balears. Després veurem el nomenclàtor sencer del Principat i el nomenclàtor valencià. Ara estem veient les coses que hi ha penjades en el web de l'Institut. I, evidentment, el onomàstic en Catalònia. Útil per als que feu assessorament perquè ens ajuda a entendre l'origen dels mots, com cal escriure dels mots, dels topònims, com cal escriure'ls. Bé, ara sí que, com veieu, he posat la directa. Bé, els corpus no deixen de ser fonts per al lèxic. No deixen de ser, no. Són les fonts del lèxic. És on trobem el lèxic. Jo diria que un dels grans avanços de la lingüística contemporània ha estat una cosa que ha avançat a l'ES, i és l'estudi de la llengua en els contextos d'ús. És a dir, en bona mesura això havia estat patrimoni, havia estat reivindicat per la pragmàtica i ara veiem que, clar, no podem anar a generar frases en l'èter, no. Hem de veure com s'utilitzen els mots en el seu context. Per tant, el corpus textual informatitzat, el CETILC, ja us l'he presentat. Això és una cosa diferent. És el corpus de consultes lingüístiques que es fan a l'Institut i això ja és per als que sou molt apassionats dels diccionaris. És un corpus de la llengua antiga, és a dir, del llatí medieval català, és a dir, del català que ja es parlava però que ens ha arribat a través dels textos en llatí. És molt útil, sobretot per a aquells que sentiu la passió de la diaconia. Pare ací. I continue amb més coses de la llista. Ara vull tornar al document Word. Heu vist quin procediment és? Gràcies. És a dir, jo us he preparat un document, són 4 pàgines, en tot d'adreces de diccionaris, d'acord? O de coses assimilables als diccionaris, d'acord? Així, tot el que hem vist té a veure amb material que trobareu a la pàgina dels recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans. D'acord? Del Termcat. És que parlar-vos del Termcat hauria de ser una conferència específica i jo no sóc el més indicat per parlar del Termcat. El Termcat té persones molt especialitzades i que ho farien molt més bé. Només trobareu així l'adreça de la pàgina on hi ha els diccionaris específics. Alguns de vosaltres m'heu dit, no, jo treballo en l'esport. Suposa que ja coneixes tots els materials que hi ha vinculats amb l'esport que hi ha penjats en la pàgina del Termcat. Ho pots trobar específicament en aquesta adreça. En aquesta adreça teniu el cercaterme, el cercador bàsic del Termcat. I una cosa que em sembla meravellosa del Termcat és el blog del Termcat, el que està vinculat a la difusió i a la promoció de la terminologia. Molt bé. Per tant, volia mostrar-vos els recursos que trobareu en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que ha de ser que inclou només una part del domini lingüístic. Hauré d'entrar cada vegada, perquè allí sí que no hi ha una pàgina sencera. Mira, gràcies. Comencem per ací. És el portal terminològic valencià. Això per als que treballeu específicament amb mitjans vinculats al País Valencià o en textos vinculats al País Valencià. Mireu, l'Acadèmia va signar ja fa anys, això es va fer abans que jo en fos membre, jo vaig entrar a l'Acadèmia l'any 16, ja existia la secció de terminologia, ja s'havia signat el conveni del Termcat, que permet que l'Acadèmia pot prendre material del Termcat i adaptar-lo a les necessitats i al model lingüístic de l'Acadèmia. I al mateix temps l'Acadèmia també produeix terminologia, s'ha convertit també en un petit centre, no tan petit, de producció terminològica, especialment en aquells àmbits que no ha treballat el Termcat. Penseu en àmbits, ara per exemple està en marxa la terminologia, s'ha fet la terminologia de la pilota, s'ha fet la terminologia de la moixaranga sabeu que és la nostra versió dels castells, en realitat és el germen originari dels castells, segons
segons sembla, és el Ball dels Valencians, s'ha fet la terminologia s'ha fet la terminologia de la música. Al País Valencià això és importantíssim, com ja deveu saber. Està en marxa la terminologia de la palmera i el dàtil, bàsic i important, no solament a ells, en altres llocs. Està en marxa la del torró, la del gelat, la de la indústria ceràmica. Bé, tenim una llarga llista de terminologia que està investigant-se, hem parlat amb especialistes que s'ocupen d'anar a cercar-ho, etc. Però a part té aquest portal terminològic, evidentment no es pot comparar amb l'amplitud, els termes gegantins del Termcat, però convé que el pugueu consultar. Està linkat amb el Diccionari Normatiu Valencià. Molts de vosaltres el deveu conèixer. Permet també cercles simples, cercles avançades. El Diccionari Normatiu Valencià ja en origen inclou tot el DIEC, més el lèxic específic del valencià. Ja sabeu que hi ha diferències, per exemple, en la prelació de formes. Allò que el DIEC dona com a forma principal, en el cas del valencià pot ser secundària i, per tant, hi ha remissions. El Diccionari Normatiu Valencià no és un diccionari digital. És un diccionari fet en paper que es va passar a la consulta digital. Em sembla que pot ser-vos interessant de consultar. És riquíssim en fraseologia, moltíssim. En fraseologia fins i tot al punt de les parèmies, arribar fins a les parèmies. Ja he presentat el Diccionari Valencià, exacte, heu vist, he presentat, us he fet remissió al Diccionari Valencià, al Porterval, i el que volia presentar-vos ara és el CIVAL, és el corpus, obre l'enllaç, ja el tinc obert, stop share, share i ara entre. Molt bé, gràcies. Corpus informatitzat del valencià. Bé, el corpus informatitzat del valencià pretén ser això, un corpus amb una restricció territorial. Només penseu que això en espanyol també passa. També hi ha corpus del mexicà, corpus del canari, etc. Bé, em sembla que és un recurs més útil. El que ocorre és que, a diferència del cetilc, no permet la quantificació. Això, és a dir, jo no puc calcular les freqüències relatives, per tant, no sé si les coses van avant o van darrere, si un determinat sentit o un determinat mot, una determinada estructura està progressant o no. Inclou textos des del segle XIII fins a l'època actual. És enorme, és molt gran i està actualitzant-se constantment. Està ara en fase de... Quan es va construir, no es van aplicar els criteris que es van aplicar al cetilc. El cetilc es va fer una cosa, per fer el cetilc, molt important. Es va tenir en compte l'objectiu de la representativitat i de l'equilibri. Què vol dir representativitat? Doncs, home, que el corpus no és més que un conjunt de textos, siga suficientment representatiu de la variació territorial, de la variació diacrònica i de la variació funcional i social. Si em permeteu la metàfora, els formatgets. Es van fer els formatgets estants per cent. És difícil arribar a equilibrar-ho. Ja us he dit que el cetilc ara està intentant d'equilibrar-se la part de representació territorial, sobretot del balear i de les Illes Balears i del valencià. Així això no s'ha fet. En el corpus informatitzat del valencià això no s'ha fet. Hi ha en marxa tot un procés de revisió d'això i que permet la quantificació. De tota manera, és una eina útil de consulta. No sé si el coneixíeu, però si no el coneixíeu, mínimament us l'he presentat i us l'he caracteritzat. Ara... Ja hauríem d'anar acabant, però. Hauríem d'anar acabant. Vols entrar? Mireu, si hem d'anar acabant, si són les 8, perdoneu-me. I mira que soc docent i hauria de controlar el temps. Per tant, com que aquest document us el passarà la Laura, simplement us dic què hi ha. Mireu, és molt útil, si no coneixeu,
Suposa que sí, però és que era de justícia que el cités el l'Esadir, el portal lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació. Els hem d'agrair, per exemple, que ens han cedit els seus materials per al futur nou diccionari de la llengua catalana. Observeu l'abast d'aquest futur nou diccionari. Us ho avance, passarem d'unes 70 i tants mil entrades que té el DIEC actual, segurament a les 120, 130.000 entrades. Però això no és... Els anglesos estan en 200.000, els alemanys passen de 200.000. Bé, el gran diccionari de la llengua catalana, l'enciclopèdia catalana, imprescindibles de consulta, és molt útil el web dels silencis del DIEC, de Jaume Salvanyà. L'hem consultat també per al futur diccionari. Us el recomano que el consulteu. Les eines de llengua de la Coordinadora de Dinamització Lingüística del País Valencià té molt de material lingüístic, lèxic. Em sap greu anar així. Altres recursos. Mireu, l'enciclopèdia de les illes d'Eivissa i Formentera és accessible en línia i té molt de material lèxic. L'Institut Cartogràfic de Catalunya és utilíssim per a la toponímia. Jo acabo de fer un article perquè m'havia trobat el català cocó a les portes de Granada, perquè el català va baixar per una colonització valenciana de l'edat moderna molt avall. He fet un article sobre cocó. Doncs m'ha estat utilíssim per veure exactament on es diu cocó, on ho recull el terminològic. Permeteu-me que a més me n'he saltat una cosa molt important. La teniu així referenciada, el nomenclàtor valencià. Útil també per al mateix que acaba de dir-nos, el nomenclàtor valencià. Havíem parlat del nomenclàtor del Principat, el de les Illes i el català, perdó, i el valencià. Després hi ha molt de material territorial que us el recomano. És útil. És útil. Sempre un ha de veure quin és l'objectiu d'aquell material, per a què serveix i en quin context està. El diccionari de la Vall d'Albaida el teniu accessible. La Vall d'Albaida us deu sonar, la part mínimament al sud del valencià central, el nord del valencià meridional. Molt útil, m'ha servit, per exemple, en l'article que us deia del cocó, el lèxic del Parral del Penedès, hi ha molt de material en xarxa d'àmbit territorial. Això no és exactament digital, simplement està penjat en internet en PDF. El tresor del valencià meridional. És un tresor, per tant, és un inventari d'inventaris. Despulla tesis doctorals, literatura, molt útil per al coneixement del valencià meridional. O, per exemple, aquesta pàgina, a mi m'ha servit molt per a consultar com diuen determinades coses a la Safor, Oliva. Després, la fraseologia. Jo he de confessar que tinc passió per la fraseologia i la fraseologia diacrònica. Com es gesten, com es generen els fraseologismes. Actualment sabeu que la lingüística ha fet un avanç molt important integrant aquesta noció d'idiomaticitat. Bé, no m'hi puc allargar, però això és una meravella. La paremiologia catalana de Paquis és una meravella. És també un inventari d'inventaris utilíssim, fonamental. Ja ho incorpora, la paremiologia catalana ja incorpora el diccionari de frases fetes, però és un recurs d'Espinal, diccionari de sinònims de frases fetes d'Espinal. El teniu penjat en xarxa i es consultava i a més té un motor de cerca. Permeteu-me que us el posi. El gran diccionari etimològic. Hi ha el Coromines, que ja l'he citat adés, però hi ha el diccionari etimològic, en principi és del francès, però en realitat és del francès o l'occità i també dona informació catalana. Per estades anteriors m'ha estat molt útil per a saber, per exemple, com està construïda una paraula, quines són les parts d'aquesta paraula. Això és un sufix, això és un infix, això com està comportant-se. És imprescindible veure com funciona en altres llengües. Acabo de fer un article sobre el verb assabentar. Us l'hauria pogut posar entre les, diguem-ne, mots recuperats pel fabrisme en èxit. Recorde que em va ser tremendament útil. Està en francès i en alemany. El codolcat, ja l'he citat adés, i estic acabant, és un corpus útil per al llatí medieval. Segons com algú li pot servir, per això us l'he posat. El diccionari de textos catalans antics ja l'he esmentat adés i volia acabar citant-vos dos corpus que s'han fet al País Valencià molt útils. El SICA, i són corpus en el ple sentit de la paraula.
com el CETIL, és a dir, intenten ser representatius, s'han sotmès a criteris de representativitat i de quantificació. Puc traure mitjanes, puc traure desviacions, puc traure índex de freqüència. El SICA, ja el coneixeu, i aquest encara no està obert, l'hem fet a la Universitat d'Alacant. En el SICA nosaltres som col·laboradors. La seu informàtica, no sé com es diu, està residenciat a l'Autònoma, però hi hem col·laborat a la Universitat de València i la d'Alacant. I aquest, el SIG-MOD, que és el corpus informatitzat per a la gramàtica del català modern, que està en procés i pront serà obert. Quan serà obert us el posarem a l'abast perquè pot ser útil per consultar això que us dic. És a dir, coses que han deixat de dir-se i que de sobte hem aconseguit que es naturalitzen o, al contrari, anar a buscar recursos. Exacte. Observeu, no sé si... Exactament, t'ho agraeix, Helga. Perquè observeu el que passa. El que passa és que tenim corpus des dels primers textos fins al 2020. SICA, GIGMOD i CETILC. Està molt bé. He de parar en sec, perquè no soc conscient que me n'he passat moltíssim del temps. Com hi jo ara així? Stop share. I mira que ho faig cada setmana en les comissions, que també les fem en línia. Bé, no sé si esteu tots 33, només han desertat 4 persones. Érem 37 al començament. Moltes gràcies per aguantar fins al final. Gràcies. Us he dit que me n'aniria satisfet a Alacant. Tinc l'avió ara a les 11. Només si aconseguís els que ja sou persones que teniu la mà trencada en aquest ofici, us he donat alguna novetat i els que us hi poseu, doncs que, no sé, si veieu, a mi m'agrada molt la feina que faig. I si he aconseguit apegar-vos, encomanar-vos una mica d'aquest gust, doncs me n'aniria content. Estan dient tots per el xat, moltes gràcies, estan dient enhorabona, gràcies, molt interessant. De fet, mentre feies les xerrades anaves dient, estic marejant, no sé què, i algun comentaris dient, marejant no, ens encanta, vull dir que... Sabeu que... Agrada a tothom. Moltes gràcies. I això, només he pogut 4 desertors, però perquè tenien altres coses i se n'havien anat. Si és per això, me'n vaig més aconortat. Això és un gran arcaïsme de la meva comarca. Me'n vaig aconortat. Dit així, terra de Llull, això del conort. Digues. No, que diu, meravella de ponència, molt interessant, en poder farem una bona cosa per tots els recursos que ens has descobert. No els coneixia tots, gràcies. I tots en el mateix línia. Està que no cal que els llegeixi tots perquè tots són gràcies. Moltes gràcies. De debò que quan... Això no ho he dit. La culpa d'això és del meu amic i company Nicolau Dols. Perquè em sembla que vau pensar primer en ell i ell va dir, Josep, per què no hi vas tu? I dic, per l'amor de Déu, que he de venir d'Alacant. Bé, doncs, però hi he pensat molt perquè a mi m'ha permès posar a ordre, saps, mentalment, perquè tot això, tots els que he vist, i alguns altres més rars, més friquis, els tinc en favorits. Volia posar-vos coses italianes, franceses. Els francesos estan fent meravelles, de veritat, i els italians també. Ara, nosaltres no ens encantem. Doncs m'ha servit per a sistematitzar i intentar de... El canal és una mica estrany, us ho confesso, però ara en els comentaris que m'heu fet me'n vaig més compte. Si mai necessiteu res, ja sabeu que soc a la Universitat d'Alacant i em passo mitja vida a Barcelona i l'altra mitja a Alacant. Perdó, a València, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia. Doncs moltes gràcies. Avant. Adéu a tothom, moltes gràcies per haver vingut. I dius que la setmana que ve ens veurem. Ens veiem la setmana que ve, que el dijous tornem a tenir una altra ponència i la tindrem a les 6:30, esperem que no hi hagi problemes tècnics, i serà sobre eines de traducció automàtica, on vendrà Xavier Albons. Esperem que tothom pugueu venir.
Thank you.